La població fuig, atemorida, del mal. No som capaços de fer-li front per nosaltres mateixos. I per això necessitem algú que ens protegeixi. Però sempre apareix. Aquest personatge que sorgeix per salvar-nos sempre té una característica diferencial. Allò que justament és necessari per enfrontar-se al perill que tenim davant. A les nostres pàgines o pantalles, l'heroi o l'heroïna tenen una força física descomunal, o la capacitat de volar, o de manipular el temps, la matèria, o fins i tot l'interior de les ments. Però què passa quan la realitat, el mal, es presenta de maneres més subtils? Què passa quan la destrucció no la constitueixen un malvat omnipotent acompanyat d'explosions espectaculars, sinó coses molt més trivials? Si sabem mirar, ens adonarem que estem envoltats de superherois, cadascú amb el seu poder particular. Una mecànica ens pot salvar de no poder arribar a temps als llocs. Un forner, amb els seus superpoders, ens prepararà un pa calent deliciós que ens ajudarà a nodrir-nos. Com aquella mestra que ens va ensenyar a pensar de forma crítica. A ser nosaltres mateixos. O en temps com els que corren, on el nostre gran antagonista és de tamany microscòpic, són els treballadors i les treballadores mèdics i d'infermeria qui han de salvar tantes i tantes vides. Però ara parlem de tu. Quin és el teu superpoder? Què passa, Padawans? Com esteu? Al programa d'avui parlarem sobre superpoders i hem tingut la immensa sort d'aquí mateix a l'Alt Empordà, a Roses, trobar-nos un grup de superherois espectacular. Us tenim aquí darrere compartint amb nosaltres el casal d'estiu Tramuntanets. Ja ho veieu, són uns nanos que tenen unes ganes de viure la vida, d'estimar-se entre ells, de passar-s'ho bé, que això els converteix pràcticament en invencibles. I ja veieu, al final els superpoders no fan falta que sigui volar, ser immortal o tirar llamps pels ulls. Som capaços, com a éssers humans, de desenvolupar poders que ens fan molt més poderosos que alguns dels superherois que veiem a la televisió. Veiem si som capaços d'aprendre alguna cosa d'ells. Ens veiem a l'Hora de Poder. Ostres, Marc, m'agrada molt com tens aquesta zona nova, tio. Hem estrenat fa poquet i sembla que està agradant. Al final, el Ben tema... ben cookie, que ens l'hem... Ben cookie. I el tema del menjar, un puntazo, eh? És anar una volta més enllà, eh? Sí, sí. Tot el friqui que puguem trobar aquí ho anem acumulant. També tenim maquillatge. No sé si t'ho vaig ensenyar, però tenim... Ho he vist. Tenim cosmètica... Bueno, més que maquillatge, productes de cosmètica. Ho he vist, però en principi el maquillatge no és una cosa que m'interessi ara mateix. Però, tot i així, he vist coses xules, he vist coses xules. Home. Ah, bueno, sí, això sempre queda i quedes de conya, a més a més. Què t'anava a dir, Marc? Avui estem parlant sobre superherois, el món del còmic, hem parlat també una mica allò de superherois del manga, no? De personatges de manga. Doncs aviam si he fet bé la tria. Segur, segur. Què tens per aquí, va? Jo per començar, abans de dir res, comentaré que sé que no només de Marvel i DC viuen els superherois, però la tria que he fet jo doncs va molt enfocada a aquestes dues marques que tothom coneix. Els superherois ja són fa molts anys que són cultura popular, no és d'ara. Hi ha moltes coses que hem parlat en aquest programa que potser són cultura popular a partir de X moment, però és que aquesta ja porten incomptable, molts anys. He triat diferents jocs i també alguns còmics, que és un altre... També tenim poquet, però tenim també a botiga. De fet, agafaré el producte més demandat de la botiga, que és aquest... diuen crossover, quan fusionen dos universos. No sé si coneixeu el que és el Fortnite, que és un videojoc que tots els nanos, tots els nens i pares i de tot estan jugant, i han fet
mix del joc amb l'univers de DC, Batman, Harley Quinn, etc. A més, en aquest còmic venen codis de descàrrega per tenir el personatge dins el joc i clar, doncs això ja... Fortnite ho està com veient tot, Sí, Fortnite també dominarà el món. Molt bé. Després, com sempre, l'eclosió dels superherois ha vingut a haver degut al cine, però és un producte que existeix de temps immemorials. Ara tenim a plataforma de streaming aquest senyor, el Loki, un personatge que ha agradat molt gràcies al seu actor, l'actor que l'interpreta, i Bota Loki és una escena que veurem també a la sèrie. Si la voleu veure, també la teniu per aquí. I l'altre que he triat és el meu personatge favorit de superherois, aquest que és en Batman. És un superheroi que no té poders, té un superpoder que tots voldríem, que és el ser forro de pasta. Era el que anava a dir. És el superpoder més bo de tots. Aquí us he triat, per exemple, Any 1, si voleu conèixer l'origen d'en Batman, doncs no hi ha còmic que millor expliqui el seu origen com l'Any 1, a part de ser molt bo. Genial. També tenen, igual que hi ha Warhammer, hi ha jocs de taula, que els tinc aquí, també hi ha diferents Warhammers i miniatures de superherois. Com que aquí ja he triat coses de Marvel, però l'univers de... O sigui, Night Models tenia els drets de Marvel, em sembla que ja no els té, i només treu productes de Batman i l'univers de DC. Sobretot té un joc de taula, de figuretes, que es diu Batman Miniature Game, i DC Universe o Justice League Miniature Game. Jocs de taula, ben ràpid. Jocs cooperatius, on som diferents personatges de la Patrulla X. Per exemple, aquí, X-Men Insurrección Mutante, que portarem diferents, cada un de l'equip portarem un personatge i ens enfrontarem a diferents villanos, com és el dels superherois. Sempre hi ha enemics que ens volen fer la punyeta. I una de les estrelles de l'any és el Marvel Champions. Marvel Champions és un LCG, que és un joc similar al que són els jocs de comprar cartes de sobre, que és el Màgic, el Pokémon, etc. Aquí comprem expansions ja tancades, però ens hem de construir la baralla. Anem comprant diferents col·leccions, ens anem fent la baralla sobre un dels personatges de Marvel i ens enfrontarem a una baralla amb intel·ligència artificial, com qui diu, també és un joc cooperatiu. Tots contra els villanos de torn. Fenomenal. Superbo, supervenut, vull dir que estic sense existències, pràcticament. I, com deia, els superherois també, des del seu origen, els van concebir com algú per nens, o es pensava que era per nens. Doncs han agafat ABA, que és una empresa de jocs de taula molt enfocats al món infantil, té diferents jocs sobre Rinohiro, té el seu heroi, té el seu Superman, que és en Rinohiro, i ha tret diferents jocs on el protagonista és el... Sí, és algú simpaticot, el xaval. Sí, hi ha un dels més famosos, el Super Rino, doncs has d'anar construint com si qui fa una casa de naipes, doncs has d'anar col·locant la casa, has de salvar l'heroi i tenir pols perquè no se't caigui, aquí has de tenir el mateix pols per posar les boletes a l'heroi que està salvant els supervivents, i té diferents jocs que tenim per botiga sobre aquest personatge. Molt enfocat a partir de 3, 4, 5, sobretot 5 anys. I aquí t'he deixat l'altre tema. Tot això que parlàvem era molt temàtica del que es diu còmic americà, ja se li ha batejat així, però nosaltres aquí ens hem especialitzat en còmic japonès, en el manga. Doncs també hi ha un còmic ara mateix que està arrasant, que és My Hero Academia, Boku no Hero, però arrasant. També el tenim a plataforma de streaming. No hi ha dia que no vingui algú preguntant per aquest manga o per accessoris sobre aquest manga. Genial. Una escola de nens, o sigui, al Japó, els mangas, sempre és una escola de nens, o institut, sobretot d'institut, doncs que es dedica a... La humanitat tota ha desenvolupat, quasi tota la 80-85% de la humanitat ha aconseguit tenir superpoders. El nostre protagonista no en té, però aconsegueix heretar-los d'un personatge clàssic de la societat de Japó i s'enfrenta a diferents villanos que volen assetjar la universitat. I acaba de sortir aquí a Espanya un altre que recomano, també molt en la ona de My Hero Academia, que es diu Shai, i aquí Shai és diferent. Aquest és els superherois són un de cada país i justament el japonès és molt tímid, per això es diu Shai, que vol dir, i l'encarna una noia extremadament tímida, típic també Japó, aquest tipus d'actitud,
i comença per aquí la cosa, acaba de començar, només he dit el primer tomo, i és més també un humor més tancat, però molt divertit. No, però és xulo, perquè al final fixa't que hem tingut de tot, hem tingut per nens, per més adults, Ja de temàtica... superherois no podem parar. I sobretot aquesta reflexió que intentem fer al programa d'avui, no? Que al final de superpoders n'hi ha de 1000 tipus, però sobretot el que caracteritza aquests superherois és això, no? De que han sabut trobar el seu, no? Que han estat capaços de dir, ostres, doncs jo m'he especialitzat en això, no? O aquí tenim un rinoceront, no? Allò innocent, però que té capacitats de fer altres coses. I al final també una cosa que anem parlant al programa és que tots una mica tenim el nostre propi superpoder, no? I hem de saber, doncs, explotar-lo o, digue-li, superpoder, les nostres habilitats i fer-les, doncs, llimar-les lo suficient i entrenar-les per poder destacar en allò i no tirar la tovallola, que és el que ens intenten ensenyar tots els superherois, a tenir constància i a superar dificultats. I a superar dificultats. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc. Seguim i ens veiem la setmana que ve. Molt bé, fins la setmana que ve. Adéu. Bé, doncs ja tornem a ser aquí, a la nau de l'Hora de Poder, per fer aquesta secció que tant ens agrada, que és xerrar amb alguns convidats que solen tenir coses més interessants a portar que nosaltres. Avui a la Conversa Galàctica tenim amb nosaltres en Jacint Casademont, que és comunicador i streamer, i ja ens parlarà una miqueta de diverses de les coses que fa, però avui, a més, amb el programa que hem estat parlant una mica sobre superherois, sobre superpoders fantàstics, però també superpoders quotidians. Crec que serà interessant també conèixer una persona amb superpoders concrets com el de la comunicació. Benvingut, Jacint. Moltes gràcies per convidar-me. Home, només faltaria. I res, sempre comencem amb tots els convidats fent la mateixa pregunta per entrar una mica així en calor. Aquest programa es diu l'Hora de Poder i ens agrada preguntar quina és la vostra hora de poder. Allò que t'agrada fer més quan no tens res més a fer. A veure, que no tingui res a fer em sembla que m'ha passat un o dos cops a la vida, però les estones que més o menys estic lliure per aquí a casa, que tinguent parella i filla és complicat, el que m'agrada més fer és llegir, segurament. És el que gaudeixo més. Ningú ho diria, amb la biblioteca que tens a darrere. Bueno, aquesta és la petita, la grossa està a casa dels pares. Aquesta és la que faig servir el dia a dia. Bé. I ja veiem també una mica aquest és el set que sols utilitzar, no?, per fer també els directes i això. Sí, és aquí a casa li diem la Batcova perquè és això, tinc tot el que necessito concentrat aquí dins. No dona a l'exterior, sinó que dona un pati de llums, que és l'únic potser una mica lleig que té, però la resta sí que és un cau de bici per perdició en general. Ja veus que ens agraden, els caus de bici i perdició. Molt bé. Què t'anava a preguntar? Estàvem parlant justament d'aquest superpoder que tens tu, que és el de la comunicació, i un dia que el vas descobrir vas decidir, doncs vaig a fer-me Twitch. I això de Twitch no és una cosa només per adolescents, Explica'ns una mica quan se't va encendre la llumeta del projecte i com et va. Doncs la idea... És que no sé com explicar-ho. A veure, jo coses de ràdio, televisió, d'àmbit local n'he fet tota la vida, també he provat escenaris, he fet curtmetratges, o sigui que tot el que sigui fer coses de cara al públic, explicar una història o explicar qualsevol altra cosa, que no sigui una història formulaica, a mi sempre m'ha agradat. I va ser caure al paro, que em van fer fora de la feina, quan vaig dir, hòstia, hi ha un nou mitjà de comunicació, una plataforma que es diu Twitch. Vaig investigar i vaig estar com un mes investigant què era Twitch i vaig veure que hi havia un forat que em semblava interessant, que era el català, que no s'estava utilitzant gaire, tot i que ja hi havia gent que ho començava a utilitzar, i l'altre que em va sorprendre és que no hi havia contingut pensat per gent de més de 25 anys. I vaig dir, ostres, és un camp que és el meu camp, és l'edat que tinc, és el meu target, doncs vaig a provar-ho. I vaig començar a fer diferents espais en directe, sempre per les nits, que és quan em puc connectar, i el que va començar sent, anem a provar, la veritat és que ara no diré que m'hi guanyo la vida ni molt menys, però sí que he tret una mica de benefici econòmic, m'ho passo molt i molt bé,
i ha tingut certa repercussió, o sigui que no em queixo pas gens, perquè el que estic fent de moment m'està funcionant força bé. Sempre pensant que faig contingut en català i per certa edat no em queixo. No, i sobretot per això, no? Per el contingut en català a internet sempre és una cosa que està costant una mica acabar de situar dins del seu mercat, no? Per tant, tenir creadors que aposten per això sempre és interessant, sobretot si ho fan amb aquell puntillo friqui que tant ens agrada, oi? Sí, a veure, tampoc soc dels més friquis perquè s'ha de dir que de contingut en català a Twitch hi ha gent molt més friqui que jo, com en Darth Segador, que és un tio que si no el coneixeu l'heu de seguir, que parla de Star Wars en català i ho fa fantàstic, però sí que m'agrada barrejar molt les meves aficions, perquè tant puc parlar de pel·lícules de terror, com de literatura, com de qualsevol altra cosa. Parlo de true crime, faig entrevistes amb creadors que jo què sé, des d'un que s'ha dedicat a recollir el parlar de l'Empordà a un altre que, no sé, que pinta quadres, o sigui, m'és igual. A mi m'agrada la varietat, tinc moltes aficions, tant m'agrada Marvel com m'agrada el Barça com m'agrada una altra cosa, i l'únic que intento és que quedi plasmat el que a mi m'agrada. No intento agafar-me un personatge, sinó que intento ser jo mateix. I sí que sóc friqui, però a vegades sóc potser una mica massa intel·lectual i potser a vegades sóc massa polític. Vaig canviant, perquè jo sóc així. Bueno, però això és la gràcia també del món friqui, no? De que ens agradi de tot, vull dir, no només allò al manga o als jocs concrets, sinó també es pot ser friqui d'Eurovisió, eh? Jo recordo el directe d'Eurovisió que vam estar també comentant en directe com un dels moments divertits de l'any, eh? Sí, és que és això, el que m'agrada de Twitch és que permet fer el que vulguis. Des d'això, comentar Eurovisió, a comentar la sèrie Crims, a comentar pel·lícules de terror dels 70, i trobaràs el teu públic. Si ets constant i fiques ganes i il·lusió, acabes trobant el teu públic. I tothom pensa diferent, tothom té gustos diferents, però sempre tens algú que segur que li interessa el que fas. Ara que em parlaves del Barça, Messi, superheroi o supermalvat, ara mateix? Superheroi, sempre. Per sempre. Sempre. Una persona que ha donat tant a un club que podria haver marxat molt més aviat, cobrant encara més calés que els que ha cobrat ara, i ha decidit esperar-se fins a l'últim moment, que hi ha hagut unes males condicions que ha fet que no acabés tornant a fitxar pel Barça, doncs mala sort. Però no, per mi Messi és el millor que ha passat a la meva vida. És més, jo li deia a la meva dona, quan va sortir això de Messi que marxava, li dic, l'únic que em sap greu és que jo l'he disfrutat des que va començar fins que s'haurà retirat o quasi retirat, i en canvi la meva filla petita no l'haurà vist mai en directe un partit de Messi. I això em sap molt de greu. És l'únic que em sap greu del que rodeja Messi. La resta, amb el que ha fet, no li puc retreure res, absolutament. Ja que parlem de superherois, ara et posaré una imatge d'un superheroi i espero que em diguis quin creus que és el seu superpoder. Atén a la pantalla. Doncs sobreviure. Sobreviure perquè... I prou bé, no? Sí, perquè aquest nano podria haver caigut perfectament en una vida, que ja hi està ficat, segurament, de drogues i deixar-se perdre, però aquest tio ha sigut molt intel·ligent i s'ha sapigut adaptar a Instagram, fa contingut que li funciona perfectament, fa contingut que et pot agradar més o menys, però és entretingut. S'ha obert un canal de Twitch que fa entrevistes i la veritat és que és un tio que, cert que té un nom darrere que fa que estigui on està, però es podria haver deixat perdre com tants altres, però el tio va fent coses. I a mi una persona que vagi fent coses, jo la respecto, que costa molt fer coses. I que aquest tio, en lloc d'anar a Sálvame cada setmana, decideixi fer-se un Twitch i estar cara a cara amb els seus seguidors que li poden dir de tot, i ell s'hi ha d'enfrontar, és que mereix tots els meus respectes, o sigui, sobreviure. És curiós perquè molta gent hagués reaccionat d'una manera radicalment oposada com ho has fet tu, i això també ens defineix de dir, ostres, hem de ser capaços de valorar que fins i tot aquelles persones que el primer impacte en generen més rebuig, no? De saber valorar aquelles capacitats que els fan especials, no? I aquest senyor és evident que, com el que estàs dient, doncs que, ostres, que
té habilitats, no? Té algunes capacitats per haver aconseguit, encara que sigui viure a costa d'una història que no és ben bé seva, però ha sigut capaç de tirar del fil i guanyar-se la seva pròpia vida, no? Vull dir, té mèrit. Aquest nano hagués pogut acabar mort a una sobredosis o qualsevol altra merda. El tio ha sobreviscut, manté contacte amb els seus fans, mai els ha faltat el respecte a la gent que el segueix. En canvi, hi ha molta gent que se li puja la fama al cap i comença a tirar merda de la gent que el segueix, o es fica en polèmiques. Ell es va ficar en polèmiques de jove, però mira l'ara. Fa la seva vida perfectament, crea contingut, doncs endavant. Que no m'agrada el seu contingut, però fa contingut. Admiració. Ara justament parlaves d'això, no? De l'angry fan, no? De la gent que entra a les xarxes a matxacar-te, no? La figura del hater, per excel·lència, no? Que aquesta gent que us esteu exposant al final amb una imatge pública a internet, sempre corres el risc de trobar-te'l, no? Quin superpoder fa falta per fer-li front? Doncs no ho sé, potser comprensió. Hi ha gent que la seva vida no li acaba de funcionar com li tindria que funcionar o no estan contents en com li es va i tenen frustració o tenen mal rotllos i necessiten desfogar-se o creure's superiors a algú o tirar merda contra algú per sentir-se bé amb ells mateixos. Jo n'he tingut, com tothom que està, com tu dius, exposat a xarxes, però a mi fins a cert punt m'agrada, perquè vol dir que arribo a gent que no m'esperava arribar i que els arribo. Que els agradi o no, ja, mira, mala sort. Hauríem de canviar la frase de penso després existeixo a tinc haters, doncs existeixo. Sí, vol dir que tens, si és un hater, vol dir que és algú més enllà del teu entorn de família o feina o amics, o sigui que estàs arribant a un públic nou, estigues content per això. Que no els agrada? Doncs mira, mala sort. Que et tiren merda personal? A les molt males, si ho veus necessari, bloqueja'l. Però és que jo ni això, no m'agrada bloquejar, a part de que molestin els meus seguidors. Però si tiren merda contra mi, benvinguda sigui la merda, tinc més material per fer coses. Així doncs, Jacint, podríem dir, ja per anar tancant una mica aquesta tertúlia, podríem dir que avui dia un dels grans arxienemics que tenim és la manca d'empatia, la manca d'intentar veure coses positives en els altres, vull dir, hem estat capaços d'això, de veure coses positives fins i tot en Paquirrin, no? I en canvi ens trobem un públic que de seguida, vull dir, un sector de públic que de seguida comença a tirar merda sense tenir cap mena de capacitat de valorar l'altre? Doncs sí, bueno, empatia no sé fins a quin punt, però sí que entendre que tothom és com és, hi ha gent que li agrada més fer unes coses, hi ha gent que li agrada més fer unes altres, que és ficar-se amb altra gent, mentre no et facin mal, a veure, si ets una persona delicada també t'ho diré, no et fiquis amb xarxes perquè pots rebre cada 2 per 3 i patiràs molt, però també hem de tenir una mica de cuidassa i és això, mira, si tenen problemes, que es desfoguin amb tu, que millor que es desfoguin amb tu que no vagin pel carrer matant gent. O sigui que, si servim per alguna cosa que sigui com a diana, que nosaltres ja ho entomarem bé, ens ho prendrem a conya, riurem a la seva costa, si cal, i ja està. Però sí, empatia és una de les coses que falten més al planeta, a l'univers i de tot arreu, perquè sí, perquè hi ha gent que ho passa realment malament i que ens hi hem de ficar en el seu lloc. No sabem el que la gent viu al seu dia a dia. Durant la pandèmia jo vaig rebre informació de gent que realment ho va passar molt, molt malament i tu ni t'ho planteges. O sigui que cada persona és un món i com a mínim entendre-la o intentar no prejutjar abans de saber la seva història. Doncs res, Jacint, agrair-te aquesta estoneta que hem estat xerrant. Ja veig que al final també els que us dediqueu a això del Twitch i de la presència pública, de la comunicació pública, també heu de tenir una mica del que és la meva feina, que és de coach. Vull dir que al final toca també saber escoltar i saber encaixar, com deies, la crítica. I sobretot això, que seguir endavant, segueixis amb els teus continguts, creant, que ens fa falta això, gent amb empenta que comparteixi. Doncs això espero, m'ho passo molt bé, si la gent s'ho passa bé, fantàstic, i encara que no em mirés ningú, continuaria fent cosetes. O sigui que això no acabarà mai. Moltes gràcies per convidar-me. Només faltaria. Una abraçada ben gran, Jacint. Igualment. Doncs res, fem una petita pausa i ja anem acomiadant el programa, com sempre.
Doncs bé, amics i amigues, ja tornem a estar aquí per anar acomiadant el programa d'avui, sobre el qual hem reflexionat sobre els superpoders. Ja heu vist que al final, per ser un superheroi no cal sortir a les pel·lis de Marvel, ni tenir la capacitat de volar, ni de llegir les ments, ni de tenir una superforça, sinó simplement ser capaços de posar consciència sobre aquella característica que ens fa únics, sobre aquella habilitat que tenim nosaltres, que no té ningú més o que ningú se'n fer exactament com fem nosaltres, no? Avui, per exemple, hem tingut de convidat en Jacint, que ens ha demostrat que és un comunicador genial, però també hem començat el programa acompanyats d'uns nanos que tenen una força i una capacitat d'estimar que ja la voldríem tots nosaltres i que realment és un dels superpoders que fan falta més avui en dia. Abans d'acomiadar-me, m'agradaria compartir amb vosaltres un petit llibre que reflexiona bastant sobre això. Els intraherois de Sergi Torres i de Montse Dell. Aquest llibre parla sobretot d'això, com persones normals acabem tenint superpoders que ens fan únics i que poden ajudar a fer del nostre món un lloc molt millor i molt més còmode. Com veieu, trobarem superpoders positius, amb tota la gent que ens envolta. Fins i tot hem estat capaços de trobar-los amb un personatge com en Paquirrin, no? Però també hem d'anar al tanto perquè els supermalvats també existeixen al nostre entorn. I aquests supermalvats tampoc no són aquella persona fosca que està dalt d'una torre acariciant un gat planejant la fi del món, sinó que pot ser aquella persona anònima que ens deixa un comentari despectiu a xarxes. Pot ser aquella persona que quan li expliques el teu projecte que t'il·lusiona i que intentes explicar amb tot l'amor del món, et diu que no te'n sortiràs. Que tots ens hem trobat de persones així a la vida, no? Gent que intenta tirar enrere, intenta cremar-te, no? El que tothom coneixem com a persona tòxica. Potser aquests són els supermalvats que hem de vèncer avui dia, però ho hem de vèncer això, no a través de la lluita, no a través de la força, sinó a través justament dels nostres superpoders, que és estimar-nos a nosaltres mateixos, ser capaços de crear, il·lusionar-nos per tot el que fem i, sobretot, com sempre, trobar la nostra hora de poder.